qualificats els professors dels col·legis públics crec que estan millor qualificats que els de la concertada perquè passen exàmens, amb la qual no se sap si els de l'altre estan millor qualificats o no, però que està clar que ells estan molt ben qualificats. Però al ser pública i al ser més gratuïta o més barata que la concertada, la gent de diferents països, com haveu dit vosaltres, fan els col·legis, però aquests col·legis no tenen recursos per a poder educar a aquesta gent en el sentit que venen així sense llengua, o sigui, sense parlar castellà o valencià, per exemple, con la qual no se poden comunicar i se passen un poc a la classe, per dir-ho d'alguna manera, no? Entonces, la gent s'emporta els seus fills a escoles concertades o privades no per el fet de que sigui millor l'educació, sinó per el fet de que no van a retrasar tant la classe, per exemple, si ajudant i tal, està molt bé, però està clar que tu vols la millor educació per al teu fill. No sé, no t'importa pagar un poc més si és millor, aunque sigui un producte de consum.